Ja el dissabte de vesprada arribava l'esperat desafiament de ramaderies. Tres vaques i un bou de cada una de les ramaderies participants, la de Vicent Benavent de Quatretonda i la ramaderia de Xaló, La Paloma. Un desafiament per veure quina ramaderia presentava millors animals que celebrava per tercera vegada la Pobla. Les primeres vaques foren les de Vicent Benavent, Obrir el foc Amorosa, una vaca que va pujar amb molta facilitat a la piràmide i que va col·laborar a l'hora de deixar els retalladors fer les seues millors cabrioles. La va seguir Cuca, amb moltes ganes de córrer, però menys de xugar amb els valents que eixiren a la plaça, encara que al remat la pogueren fer pujar a la plataforma. I l'última de les vaques d'esta primera ramaderia va ser Marismenya, un animal que va donar molt de xou durant el seu torn i que va tastar quasi tots els obstacles de la plaça. Valenciano va ser el bou que Benavent va triar per atraure la plaça i a ell se li feren unes quantes retallades que va provocar els aplaudiments del públic. Amb les tres vaques i el bou de Benavent amagats, tor per als quatre animals de La Paloma. La primera de les vaques, presumida, no va ser la més activa de totes, però va protagonitzar una de les anècdotes de la vesprada quedant-se dins del caixó. La segona vaca de La Paloma va oferir un xoc i va fer seu el caixó del mig de la plaça i el va botar diverses vegades. I l'última vaca de la vesprada va ser Juguetona, un animal que feia honor al seu nom i que no es va deixar per provar cap dels obstacles que hi havia a la plaça. Cucaracho tancava el torn de la ramaderia La Paloma, demostrant molta activitat a la plaça i ajudant que la seva ramaderia fora la guanyadora del desafiament.